Sí, això tranquil·litza, no? Aquí ja ho preparé, Nois, hem marxat a buscar el cava. Aneu sopant, l'espectador. Vale. Doncs és el que hem de fer, no? Sí. O sigui, Però... no sabem qui és i ens ha deixat aquí, no? La taula s'ha de parar per això. Escolta'm, què? Sí, anem. Va. T'has posat molt guapo, Sempre. Com l'Alguer, Som un ensemble. Vinc amb la roba de la feina. Són estils diferents. Però també és la roba de la feina. Clar. Bueno, guapíssim. Vinga, fem un brindis per la trobada. Per l'espectador. Per l'espectador. Que no hi és? I pel Nadal, Ei, Bon Nadal! Guapíssim. Bon Nadal. Bon any nou, no? Meravellós. Molt bo, Sí, està bé, Molt bo. Traient del Però un moment, que aquí hi ha alguna cosa, Ah, però... No només hi ha un nom, Home. aquí... Sí. Ah, coi, és veritat, a banda del nom hi ha... Però tots. Què hi ha? Què hi ha? Axel, què? Entenc que és algú que no es deu poder dir Bueno, i algú que has d'aconseguir. ho llegeixo, jo? Mare meva. Vale. Sí? Molt bé. A veure. Uau! Molt bé, Hosti, tens nervis, no? Sí. Sí. És difícil o no? El meu és molt difícil. El meu és particular, si no és no, El meu també és difícil, Oh! El meu és molt maco. I a més ho he aconseguit. Va ser un brindis, no? Vinga. No, t'ho dic perquè ho aconsegueixis. Sí, espero que sí. Bueno, ara igual Però que no, no. farem el possible perquè ho He aconsegueixis. guanyat, el meu era fer-vos brindar en menys de 10 segons. En sèrio? S'acaba el sopar quan el guanya o no? No, Vale, pues que ningú No es guanyi com fins al aconseguir, final. no? No Sí, sé bueno, com va, dir res. escolta'm, passa'm la motiu, Sí, no? sí, Vinga, va, sí. podem, no?
Però si algú fa, ho diu. Quan ho aconsegueixis. No, fem. Bueno, No, sí. fins al final, que no se sàpiga què ha No passat. se sàpiga res, no? Que no se sàpiga què Vols ha que veieu, passat. Agafes? Sí, no, feu. Jo quan Ara estic torni cap allí... investigant què Sí, està és molt fent difícil. l'Àxel, Perquè l'Àxel Que estarem tota l'estona mirant. anirà per l'objectiu directe. Podem parlar també de la vida en general o hem d'estar? No, que és un sopar per descobrir qui és el més manipulador. Bé, jo crec que, evidentment, la trobada ja crec que pot ser celebrada pel fet que mai havíem estat junts És veritat. No. sopant als 5. Mai. No, és una Ah, no. combinació Jo crec que no... aquí, jo només Això havia sopat jo- amb vosaltres. No? Hem de sopar i hem de sopar. Sí. Sí. Així D'un dia. com va ser això? No No es pot explicar. es pot explicar. No es pot explicar. Jo també, que sou els més fiesteros, vosaltres. No. Són els més socials perquè han sopat amb més damunt. Sí, sí. No, però és veritat, i a mi, Ah, no, vosaltres entre vosaltres no havíeu No, nosaltres no. jo amb tu, Olivia, que tinc la idea de conèixer-te, pel fet de que vinguessis al Parlament. Sí, sí, sí. Però és veritat, però en canvi personalment No havíem coincidit. No, No hi eres aquella nit? no. Devia ser l'únic que no hi era, No, no hi perquè era. hi havia... No, va ser molt guai. No, ja... L'Oli va punxar aquí unes quantes cançons per festa major. Tot aquest tros, de fet, a la finestra aquesta Manolo estava plena de gent, agafada a les barres, no sé, tinc records molt al·lucinants. Però això és perquè anys enrere jo aquí havia punxat i havia deixat... Ah, vale. Impregnat un esperit De essencial. festa. De fet, hi vas punxar un dia tu d'aquesta El dia abans, Sí, hi vaig ha abans. festes amb l'Àxel enfilat a sobre la gent. Sí, no, doncs hi havia sopat amb el Joan uns quants cops i amb la Gali molts. Sí. Ah, bueno, de fet, Va. Vam. com molts. Bueno, Fa molts anys que ens coneixem, i hem fet mil coses home, el junts. primer bolo de Charango Va cantar, a Ribes, va cantar que la Yoli. ningú es coneixia, jo hi era. Bueno, ningú, ja hi havia gent, Bueno, la gent... Ah, Però la gent... no sé. Aviam, sí que hi havia gent, però hi havia Amics, gent, els amics. amics, exacte. Que no era la magnitud actual. No. Però per què? Us coneixeu de... Sí, ens vam conèixer, Bueno. d'amics en comú. No, ens vam conèixer de concerts No, fa sí, molts és veritat, anys és veritat, és i després hem sigut amics sempre i de fet amb Charango quan fem coses grans sempre li diem a la Yoli perquè vingui a cantar, amb la Gati, amb la seva germana, no, i aventures mil. Vull Sí, dir, sí. no explicarem davant d'aquest sopa tan madur què hem menjat alguna vegada. Ui. Uau! Uau. Potser sí. Una exquisitesa. Era en aquest país? Sí, O sí, era- sí. Bueno. Perquè tornant de festa algun dia aquí a Barna, allò al pis super altes hores de la matinada sense haver-hi res, un dia al pis crec que només hi havia... Hi havia cigrons, pèsols i llenties. I vam fer un mix, un plat perfecte. No. Aneu Tres combinant coses que ho mai. diu. No. I els vam ficar totes al mateix plat. Sí, home. És perfecte. Sí, no m'ho van fer Massa no? flatulència, no? Era el sopar després de festa. Home, sí, que això va ser guai. Bueno, vull una mica millor. Una Sí, mica de moment bé, eh? Drama, però que tenim 10 anys més ja, o alguna cosa així. Jo recordo haver-te vist amb tu, Joan, cantant a l'acústica. És veritat. Aquella col·laboració que ho fèiem amb Jo Mai Mai, no? I D'acord. la meva fillola, que és molt fan de Charango i també del Joan. No, Charango, ja pot ser. Ole. Això, també del Joan. Patrocinava que no vingués. I vaig veure el vídeo i quedava meravellosament. És que feia molta gràcia això. Molt, ja. Perquè la mateixa primavera no ens coneixíem encara de res. Vam treure el primer disc nosaltres i el primer disc tu. I teníem tots dos una de les cançons importants del disc que repetia la paraula jo mai, o sigui, era una cosa super estranya. I amb el mateix to. Sí, en el mateix to, En que sèrio? quan ho vam muntar junts érem fa tot i les vam ajuntar i saltàvem de la cançó seva a la nostra i de la nostra a la seva. Ah, molt bé, eh? No, va ser molt maca aquella col·laboració. Quina és la vostra que dieu, jo mai mai? Quan tot s'enlaira, però jo mai seré feliç com ho he estat aquesta nit. Després deia, però jo mai havia pensat que seria més feliç al teu costat. Sí, És la sí, seva. lliga. Però És molt tothom fort, està- No, però el teu té gràcia perquè és el joc que després he pensat que podríem fer-lo. No? Un jo mai per acabar el sopar. Ui, el què? No estaràs deixant caure la teva missió. Clarament, D'una manera tan clara!
No, cada mes s'acanis el llautó i el teu Si objectiu. algú es pensa Molt fàcil, molt fàcil, si molt algú es fàcil. pensa que tinc un objectiu i en tinc un altre, no guanyo res. No. Mira si t'estimo, No, que però- encara que el tinguis jugarem al joc. Exacte, jo també. És Perquè a més boníssim. molt, saps que Si jo no ho és, m'ha semblat molt, boníssim. Algú està intentant Jo tirar crec gaire, clar. crec que de veritat no hi he jugat mai, Jo sí, molts cops. Jo mai. Jo molts cops. Mare meva. Sí, una manera fàcil d'emborratxar-te. Judit, passa'm el No era per emborratxar-te el jo mai. Exacte, Sí. també era fàcil. Les peles dels pistatxos et De fer petons. Sí, sí, i saber coses. Bueno, sí. I declarar De fer cotilla, de fer Jo cotilla. recordo a l'esplai No, és que- declarar el tema l'amor sex. de qui m'agradava amb un jove Una cosa. mai. És que era la manera més fàcil. Clar, perquè També hi ha aquesta fàcil. no tens el que dèiem, això. El jove mai m'agrada algú d'aquí, no? Ja, i Ja, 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 I ja. era un moment que deies, mort de ganes Ja, de dir-ho, ja. o al revés. Com que És veritat, és estigues veritat. públiques aquí. Mhm. Era molt maco. Què tal? Ja, per tu? Distinta. És que sí. El vols? Vale, no, ja no. És la teva missió. No. Però pensava que te la menjaries perquè no volies menjar més, no? Ja, no, gràcies. No sé. Vaja. I amb Silvia, A viure. toquem al final o no? No. No us ho No, vam estar a punt avui, però el Gés, al final, bueno, el Gés és el baixista del grup, i aquest any s'ha tret el carnet. I no té 18 anys ni 20 ni 22 carnet de conduir. Però està molt emocionat amb la idea de conduir cotxe. De conduir. I sí, al final ha decidit fer una ruta i se'n va anar a Galícia. Clar, perquè a Menorca no... Que clar. Hi ha cotxes de lloguer. Sí, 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 sí. hi ha altres cotxes guais. Sí, sí. No, i Bueno, al però que final no el pots, seu... no pots saber-te conduir, no? Clar. Vull dir, si t'acabes de treure el carnet i vols fer quilòmetres, Clar. bueno, agafes la illa... Clar, el sis seu hores. era amb la parella fer tota una ruta per Galícia, que per ser és un destí meravellós també. És molt guai, Galícia, també. Meravellós. A més a més, tenim la sort nosaltres I si de t'agrada tocar menjar? molt. Exacte. I de tants anys tocant, al final tenim tota una ruta traçadíssima Sí, no? d'excel·lència Clar. i venia molt de gust fer això. Això és el guai de tocar els llocs, que vas acumulant Mare meva. cases i gent que després, nosaltres aquest any que hem tingut, bueno, hem fet un any sense concert, hem estat per altres coses, però els caps de setmana, que era el temps que estàvem sempre aliats, o sigui, tota la gent que d'alguna manera hem recollit els últims anys, o sigui, el fet d'anar-la a veure ha sigut mil excuses de sortides molt guais, molt guai. És el millor això, perquè vas als llocs i hi ha algú que t'espera, no? I normalment és gent molt interessant, la que sol muntar coses i mola molt. Totalment d'acord, És de les coses boniques que ens dona la professió, que és més enllà de la connexió amb una sala i amb l'oci nocturn, que és al final la recerca gastronòmica, Totalment. no? Que serveixi per enriquir la visita, perquè al final Total, tot total. turisme es redueix a anar als horaris que anem i no disfrutar dels moments ni dels llocs. I almenys, no? Anar a un lloc on jales bé. Tot és molt privilegiat, el nostre. Tu dius oci nocturn, jo ja ho veig quasi com un ritual, no? O sigui, quants llocs hi ha que s'ajuntin centenars, milers de persones per emocionar-se plegades, no? Hi ha gaires llocs així, no? I en el fons estàs muntant una espècie d'espai ritual, de temple, on la gent ens emocionem, on la gent cantem, ens acompassem, no? Compartim el ritme i es genera una energia que passa en molt pocs llocs i que a més nosaltres, jo penso, no? La gent ens veu com l'escenari, però nosaltres som el públic molt més que l'escenari, perquè l'espectacle important, no? El fet social està passant davant nostre i és brutal. O sigui, el fet d'acompanyar coses així. I és per això que a vegades no entens el motiu pel qual un concert ha sigut diferent a un altre, pel que fa a les emocions, i l'explicació sol estar amb la reacció del públic. Sí, amb la Totalment. gent que has tingut Sí, allà, sí. Totalment. No fa gaire que vam tocar a València i encara no tenim encara molt perfeccionat el nou repertori i encara anem amb nervis, tocant des de fa molt poc algunes cançons noves i hi ha un moment que parem, bueno, el moment del bis, evidentment, i el Jesús deia està passant alguna cosa molt bèstia amb el públic que t'està portant a un lloc on fins ara encara no havíem anat. I de seguida, quan va sortir, ho va transmetre al públic, és la típica que a vegades sembla que sigui un cliché, no? De gràcies per ser tan especials i per fer que aquest concert avui sigui tan especial. Tu ets el del públic i dius... I quantes vegades realment ho sents d'una manera realment? Eren aquestes les paraules, per definir que estava passant alguna cosa, ens estaven enlairant
perquè no havíem sigut fins ara d'agafar aquest repertori i tocar-lo com estàvem tocant. I gràcies al que va passar amb el públic, nosaltres vam aconseguir alliberar-nos d'alguna que era una tensió. La putada que quan no passa això, marxes trencat. No? Quan no passa allò que hi ha d'haver, potser el concert ha anat bé, tot ha estat bé, però no ha passat allò, que no se sap explicar què és, però és com és una energia. I sí, i a vegades baixes d'un concert i tothom et diu que guai avui, i tu saps que no. No? Perquè ho saps que no saps per què, però avui no ha sigut guai. I potser no s'ha viscut així realment, hi ha gent que ho ha viscut molt guai, però... Bueno, és que són dos mons, no? Són dos mons. El que et passa a tu i el que està passant a fora. Sí, a més, o sigui, hi ha el que t'està passant a tu com a músic, particularment, és a dir, com a un dels membres. Sí, a tu com a persona. Sí, tu com a persona, després també el grup i el públic, perquè a vegades concerts, no sé si us ha passat, que el vostre grup ha celebrat després com algo excepcional. Sí, tu estàs ultrarrellat. Tu estàs ultrarrellat per les quatre coses tècniques que saps que no t'han sortit o que volies que sortissin d'una forma diferent. Sí, tothom diu, i està vaya tothom i de cop et gira i diu, què et passa? Ja, sí, avui ha sigut brutal i per tu no ho entens. Clar. Sí, això passa molt poc. A mi el que m'ha agradat amb el temps, que és, jo què sé, em posava molt nerviós i de fet nosaltres som un grup que ho viu sempre molt amb nervis perquè no som un grup de virtuosos ni anem sobrats fent el que fem, no? O sigui, tot el que fem està al límit del que sabem fer i necessitem, o sigui, no sé com dir-ho, necessitem el màxim exigència per acabar fent una cosa que per molta gent és senzilla però per nosaltres requereix molt perquè molts no som músics ni res així. I el fet de començar al cap del temps a pujar a l'escenari com qui surt no sé, de l'habitació de casa amb aquesta tranquil·litat absoluta, a mi és una cosa que a la que hi he arribat personalment és brutal, perquè és com, què pot passar, no? Tot és màgic, tot va bé i estic a casa, no? I això és molt guai. Bueno, ja ho disfrutàvem abans, no? Quan tens aquesta adrenalina que et posa en un estat d'alerta màxim i que surts superenxufat, però el fet aquest que pugem a l'escenari d'aquí 5 minuts i tot és tan tranquil i surts i et trobes amb la gent i avui és una i demà és una altra, però són la mateixa i tu també ets el mateix, això és molt guai. I a nosaltres ens ha costat uns anys arribar aquí, però ara és com superxulo, no? Clar, que no vol dir relaxació, és haver controlat aquests nervis que et poden trair, no? Després, t'has de pensar que potser... És comoditat absoluta, no sé com dir-ho. Sí, sentir-te amb el poder de dir... Estic rodejat d'un equip, per tant, d'uns amics i músics que quan estem junts som capaços de... tantes coses que hi hem viscut que he de confiar en que tinguem aquest poder sobre l'escenari encara que avui pugui estar més trist o pugui sentir-me més capticat amb una cosa o amb una altra. I això és essencial, a mi també em passa, tio. Perquè a vegades penso, mare, estic nerviosíssim per moltes coses i de cop dic, tio... Espera el temps. Sí, vaig a confiar que, com sempre, quan aquestes persones pugem a l'escenari, passen coses diferents i excepcionals, que jo sol no puc fer, no les puc fer només que amb ells. Jo us diré una cosa, parlant de coses excepcionals, abans parlaves d'Alícia, no? Una vegada vaig anar allà i una dona de poble gallega de tota la vida, que vam anar a un poble que no sabré dir el nom, i tenia una tradició que és que, perdoneu, però és que ara veient-vos m'he recordat que quan tenies al plat alguna cosa de ceràmica, per tenir... Hi ha un objectiu aquí. Hi ha un Segueix, que tu has estat treballant, tu has estat pensant... Has estat moltes hores callant pensant això. Un quart d'hora que estic callant. Segueix. Per ser feliç tota la vida, havíem tots d'aixecar. El deixem guanyar? Sí, el deixem guanyar. Us juro que amb això només aconseguiré un petit pas a la victòria. Fer això no voldrà dir que guanyi. També us asseguro que si ho feu no haureu guanyat, Bueno, és un petit pas. t'hi acostes, no? El tema és, per tenir sort tota la vida, deia una àvia de Galícia, s'havia d'agafar el bol de ceràmica i mirar-lo i pensar en els teus éssers estimats, compartir-lo amb la resta de la taula, de manera que fes tota la volta. O sigui, en plan, jo et dono la meva cassola, tu la mires, em desitges sort
i passa. Llavors tota la resta de la taula t'està desitjant sort a través del que t'estàs empassant, no? Una mica és aquesta poètica gallega. Però ha de fer tota la volta Tota la de volta, sopa. sí, tota la volta. Llavors de fer tota la volta perquè Que algú conti, saps allò que tothom recuperi la seva sopa. Vale, clar. O sigui, sí. No esteu rendint, no? Però no, us asseguro... És el teu objectiu, no? El poble era un poble d'interior? Volem més detalls. Ha quedat clar que el meu fillat sabia que era Sí. impossible que aviam, però no ho podia comprar ni de conya, però és igual. És una tradició familiar. Però fem-la, perquè si us refreda la sopa no serveix de Sí, res. exacte. Diuen. Vinga, va. Diuen. 1, 2, 3, canvi. Però no Però llavors, res. canvi, I el el ritual és, ara agafa'l Ara ja. i desitja sort. Vale, Ara tu ja, tens el sopa bol, de has de vida. saber de qui tens el bol. Vale. Jo tinc el bol de l'Alguer, Ah, Alguer, jo tinc sort a la vida. Val? O sigui, llavors mires aquí... Sort a la Judit. Exacte, és Sopa... això. Molt bé, molta sort. Ara, Molt bé. 1, 2, 3, canvi. Val? Molt bé. Portarà sort de veritat, us ho dic, eh? Judit. Jo això Val? sí. Llavors cadascú pensa amb el que... Sí? Però no sé de qui és Sort a la aquest. Després vida. que m'expliqui una cosa de l'arròs. El tio estava venint de la... Era aquest objectiu! No, has begut de la meva sopa plena de sopa d'alguer. No. Era aquell l'objectiu! Per cert. Que brillant! Que cabron! 1, 2, 3, Però jo vaig al teu per això. Àngel, sort. Jo que t'he deixat sense... Aquest és Jo el teu. estic amb N'has fotut la pilota? Ah. Pues aquest és el Aquest teu. era Has fotut la la- pilota de Jo del l'Àngel. Joan. I la té, és de la filla de Ah, la no, Lucrecia, no. aquesta. No? Àngel, sort a la vida. Aquest és el teu, Alguer. Aquest és el de la Judit, molta sort, Sí. Judit. Sort, vinga. Li he molta sort amb el nou disc. Gràcies. Ole, Axel, merci. I quin llibre de poesia més bonic, el guió? Aviam, i aquest és el... El de Yolanda. I aquest- Però veieu que no era cap Sí, objectiu. sí, eh? sí. Era... Vinga. Ara sí que el teu. Sí, també és el teu. Acaba de guanyar, i ho sabeu. Sí. Publicitat per ser el teu objectiu, eh? Sort, No estàs dient res. No estic dient res perquè jo vaig... Quan treus el nou disc, quan el treus? Ei, explica'ns coses teves. Ara ja teniu la nostra sopa? No. Puc explicar una Ah, ja cosa fet la jo? roda, no? o- Ara ja està, eh? Sí, Només les Jo tenia nostres. pilota i basta aquí. No, però Ah, volat. m'he fotut jo el que quedava. No és el meu. M'he fotut jo el que quedava. Bueno, ei, gràcies, Crec. Us comunico Sí, t'ha emocionat molt, perquè això... que encara no he guanyat. Sí. Encara no, tinc Però molta feina. has begut només de la meva. De teva, de l'Alguer i de la Yolanda. Això de... No, al revés. De qui no he begut és de l'Alguer. I si faig així, podràs seguir bevent o perds el... Merda. Ui, ui. I tu com ho No entenc portes? res. S'està generant un clima de desconfiança. Jo us anava a Va, dir... tornem a parlar d'algú Clar. bonic. No, que anava a parlar d'una cosa, amb això de desitjar sort aquí, i jo una vegada vaig estar a Galícia, a un poble, Això també i és una dona de... És una broma. El No teu m'ha anat a Galícia. Em fa ràbia perquè a Galícia hi vaig molt i no dieu el nom del poble i em fa molta ràbia. No, mira, Bueu es diu, Ah, molt Bueu. bé. Sí, Jo crec que hi he estat avui. També, Pot ser. tio. Nosaltres Sí, hi sí, hem sí, tocat. hi he estat. Molt bé. jo també. Però era una broma. I sí que tinc una És anècdota. difícil. Tinc una anècdota relacionada amb Galícia. Dit 10 vegades Galícia, Però ara que m'ho dius, l'explicaré. Aconseguir que tothom digui la mateixa paraula, no? Perquè a Bueu hi havia un festival, no sé si va ser festa patronal o festival. I de cop, anant cap a Bueu, dia, ostres, i si toquem a l'escenari la cançó, però després quan acabem de tocar posem la gravació per PEA i els diem al públic que ja gravarem la seva reacció mentre estigui sonant la cançó. Com això ho vam fer al final del concert, quan va arribar aquest moment i vam estar tocant entre el públic i cantant, després quan vam veure les gravacions, les caretes que fotíem eren esperpèntics i eren de cansament, però és que realment no, vull dir, era com que hem de buscar alguna excusa per no sortir amb aquestes cares, no? Ens vam inventar que ja havíem fet un experiment. Ah, això és un invent? Sí. No ho crec. Sí. Sí, clar, la cosa era, hòstia, el vídeo mola però li falta alguna cosa, perquè li canvi la volta, ho justificava d'alguna manera. I ens vam dir que abans de marxar cap a Bueu ens havíem trobat una parella a Cadaqués que ens va recomanar que si anàvem allà mengéssim uns bolets que ens regalaven i ens recomanava que ens els mengéssim durant el concert perquè al concert viuríem algú molt especial. Amb la qual cosa nosaltres tot això, com en un comunicat per explicar el vídeo, dient que vam passar la dosi i a meitat de concert se'n va disparar i va passar tot allò que va passar, que està gravat. Veiem aquests canelons?
Va, Joan, endavant. No, en sèrio, Joan. Que sí. Que tal, estan bons, Estan molt bons. Bona, No, el formatge no, m'agrada molt. N'hi ha més, Ah, tio. El pots emportar a casa, Et deixo un canaló, de veritat. No, però soc molt capritxós. Has de créixer. Deixa'm provar. Estàs fent la tu, no? No, què va? Ja l'has fet. Ja està. És que clar, que això ja vols anar molt directe. només ni No, falta és ni això, falta és l'Àxel, igual. ni falta l'Àxel. només una pregunta. Li falta l'Àxel. No, una cosa, això és interessant. Una pregunta i en funció de la resposta farem o no farem, i entre altres perquè clar, som un equip. Lo guai és que no ha volgut guanyar la primera per quin ronda, motiu m'agrada. estàs tan canaló de la Judit? Home, és una pregunta o vols que et respongui per què prefereixo el canaló de la Judit que el teu? No. Saps què passa? Jo soc moltes Si t'aixeques a taulletes. taula, No, clar. soc moltes taulletes. Però a més M'agrada. que té un I més quan sabor t'han posat la diferent. targeta, no? M'agrada, o sigui, la Judit és una persona Aviam. que té molt bon gust. I penso... Ella... Explica't per què. Ella tindrà un plat de canelons bonic. Amb la Judit sempre hi ha hagut alguna pendent. I penso que... De fet, la teva cançó del Jo Mai Mai és La Judit! Ara, aquesta és la resposta. Ella és la Has trigat. Ara, ella és la Judit. Tu ets la Judit. Has provar la teva carn? Mira, només amb la carn ja en tinc. Pitjor, o millor. Provar el caneló o provar la seva carn. Va, ara ho pillo. Molt bo, Ara ho pillo molt. O sigui, amb el teu plat t'ha despistat de l'objectiu principal, que és un... Què? A menjar de lo seu. Què va? Claríssim. Menjat a lo seu. Que Home, el no! primer... Tot això... Sopar set del Sí. Què has dit tu ara? És que provis tot. Vale, ara t'està cada plat de la Judit. Per això seguim així. Què has dit, què has dit tu abans? Sí, sí, Què has dit tu abans? ara, Que qualsevol fas cosa. creure un per tal, saps? Mhm. És el que estàs fent ara, intentant m'enganyar. Perquè t'hem pillat. Sí, a més has dit, no és tot el meu objectiu, és el primer pas. O sigui, Molt T'hem pillat, Tu ets eh? molt llesta, T'hem però no has pillat. parlat gaire avui. T'hem pillat. Bueno, amb tot el que t'estem ajudant, Joan, que intentem ajudar algú altre. Jo ja l'he aconseguit. Jo també. En sèrio? Ho dieu de veritat o no? Sí o no? No, jo no. Sí o no? No, tu perquè ja ho he dit. El meu Si no és fes complex, res, no. si no fes res tot el sopar. Perquè les mata callando. Era menjar-me el formatge? Iolanda, ho pots dir, eh? No, té més intriga si ens veritat, al Yolanda, final del sopar. Em tens molt despistat, eh? Tinc Jo ni estic idea. molt tipa, us en ofereixo, però no... Merda, ara! Igual l'objectiu de la Yoli era... Hagués estat justificat perquè abans de dir que tipa, no t'has quedat i ha sigut un moment per dir, doncs, t'ajudo. Abans que vinguessin els canons he dit, estic tipa. No. Sí, I però... aquí- Sort que no és el meu objectiu. Vols? Em vols? Sort que no és el meu objectiu. Joan, No, gràcies, Judit, no és el que m'interessa. Ara ja Però no. ara seria... Ara s'esperarà Ara que seria, ara sí, seria, ara seria d'educació que et mengessis a l'altre caneló que t'ofereix. Que no bomessis, dic, tinc de menjar tot de la Jo Judit. també... De les agraïts l'infern més ple. Jo també te'n dono un, si te'n falten. Ui. No, però... Vol els meus, crec. Volia els meus, ara ja no. Que no, us esteu equivocant de... No, ara fins al postre no voldrà res, tio. Merda, ja. O sigui, el postre m'hauré deixat allà. O sigui, no sospiteu, jo no soc tan tonto. O sigui, no creieu que tot això és per fer-vos creure que... I després no. No. No sé. No sé. Bueno, no ho sé. Res, seguim parlant de Galícia. Quin temazo, eh? Jo tinc anècdotes per avorrir, eh? Per això, Solen ser els avis i en aquesta taula em considero, sens dubte, l'avi, eh? No sé, jo vosaltres no estic controlats d'edat. D'edat, Però encara que no d'edat. vinguessis, Jo soc més gran que ell. No sé. l'Àxel, pistes, ara se la para. Ja, però jo Però tinc això- amics més petits que jo, Era una que pista, són... era una pista. Això no és una pista. És una El meu pare va ser pare amb 22 anys. Hòstia. Només una miqueta més jove que jo. Sí, però Ja, és que tu abans Jo estic anava- buscant com fer-ho, tio. El que, el de separar? estàs buscant com fer-ho, eh? Bueno, és molt fàcil. Tens parella? és la veritat. Tens parella? És trobar una És que m'han mare... ficat un objectiu molt difícil avui, ho estic buscant ara com fer-ho. És separa l'objectiu. Ha de sortir d'aquí amb... No amb parella, no. Amb la futura mare Mare o pare dels dels teus teus fills. O sigui... Que sí. Judit, pots? Ah, sí. Veig que has pogut. No, és que jo t'ho he dit que te'n donava, eh? Però t'ho he dit fa un tall. És una cagada. És l'últim, en vols? No, gràcies. Judit, si és important
que mengi. Saps què? No me'l menjaré. Jo crec que ha anat al revés i que l'objectiu de la Judit és que algú seu s'ho mengi el Joan. I no sabem com, no sabem quina energia ha abocat que Àngel, pots sucar això? Sí! Han menjat tots els plats. Sempre i quan... Pots sucar la teva salsa? No, sempre i quan la Judit no cregui que és més important que ho suquis a la seva. Judit, et sembla bé que suqui la salsa a l'Àxel? Sí. Tot i que sucar la meva salsa sempre és un... Diu una tradició. Diu una tradició portuguesa. Àxel, fes el favor de sucar això a la teva salsa. Jo que saps aquesta no necessites per res, És igual, és igual. Fes-ho. És que se't veu durant a lluny. És tots els plats. És igual, la que diu que sí, és igual. Tots els plats. Ai, aquí hi ha... No, saps quin és el seu objectiu? Que estiguem tots pendents del seu objectiu. Perquè portem tot el rato pendents del teu objectiu. Hi ha 5 objectius a la taula. Què està passant? És el més divertit. Està venant cada un de la Ioni i no ens Ui, n'ha per tocat. organització. Ja està fet. Ja està fet. Estic flipant. Perquè això cal que arriscant més. És una altra ampolla, Sí, tens tota la raó. No esteu arriscant, no esteu provant, no esteu... Que podem fer coses que no sigui dels objectius també. Exacte, parlem. No, és que abans, quan has dit el que anàveu a Ciutadella, allà canten, tipus Nadal i tot això. La celebració de Nadal... Bé, jo crec que fan... No, un moment, és que a mi m'interessa molt. Crec que la tradició és la mateixa que aquí, Si vols, cantarem Santa Nit. Cantem un programa. No, un moment. No va per aquí. És que nosaltres a Vilassar, jo soc de Vilassar de Mar, ja que... Sí. El 25 a la tarda hi ha tota una penya que anem a la plaça de l'Església i cantem Nadales, robem, agafem prestat al cançoner de l'Església i cantem. I portem instruments de perco, Que maco. I llavors, sí, però és que ho porten fent fa com 40 o 50 anys. I a mi és un moment que m'agrada molt. I jo no sabia si això passa als altres pobles i mai... Aquí ho fem ara! Es fa ara, aquí. No. Què es fa? Hi ha una guitarra, No et disgustis. No, jo les canto però no les sé. Però escolta'm, què explicaves del teu poble, digues? No, això, que jo canto moltes Nadales i no sabia si ella en cantaven i us volia preguntar si en canteu vosaltres o no. Ja, És veritat. jo Nadales catalanes no en gasto. No en canto. Quines cantes? Les Yankees. Més yanquis. Que a mes germanes, als concerts ara, que tenim concerts de Nadal, sí que fem cançons més... Bueno, sí, Nadals yanquis. Jo canto Nadales, si vols cantem. Tu i jo, sols. De fet, tu cantes la Nadala, que és aquella del sopar o del dinar de Nadal que fas plorar a tot Catalunya. Si ens veiessis. Sí. If you saw us. If you saw us. Sí. Ja l'has avançat aquesta o no? Quina vas avançar l'altre dia? Vas avançar una Sí, però ara ja està tot. Ah, vale. És molt fort, Va, canta-la. Home, No, però Nadal, si el teu objectiu, sisplau. jo et diria, Judit, jo t'ajudaré a complir el teu objectiu perquè m'està ajudant molt. Però, si és negociable i no cal que canteu la meva i podem cantar una Nadal a qualsevol... No, però a mi la teva... Joan, t'ho juro, M'agrada millor. I Que no sé quina és. en anglès em veu de gust. Ai. Però jo no sé quina és. Em fliparia que la cantessis. És un drama. És un drama. Sí. Què diu? Bueno, parla de la gent que ja no hi és quan és Nadal i dius... I que deia ell abans, Sí, una miqueta. de que et quedes, però que... Però sí que podies tardejar la lletra. Us dic un tros, però... I no és el Em fa meu... molta vergonya, Ja va i no em ve cantar. de gust, però ho faria. No, jo No, però tu recites guai, Joan. Perquè estic tranquil. I no és el meu objectiu. Prometo que no és el meu objectiu. Però em fem... El teu objectiu és ajudar a la Judit, no? O sigui, aquí Em pot haver-hi fa Judit... Però així entrem en el Nadal guai, no? Vale, jo us dic un tros, però llavors jo us apretaré després en què canteu alguna vostra, també, o Vale. el El vostre. meu objectiu és que alguna cosa m'emocioni, llavors em vas bé tu, Joan, ara, amb la cançó aquesta. Dic el text. Mira, Vinga, va, em serveix això. l'excusa que la Yolanda no la conegui per dir-li d'una manera natural què diu la lletra. Què diu? Que vergonya. No la pots dir rient, Diu, quina vergonya, comença així. Diu, ho faré com... Quina vergonya. Ho faré així com qui diu un... Sí? Diu, és Nadal i a casa... No. Bona. És Nadal i a casa, a prop de l'arbre, el tio somriu als nens, que esperen a la cuina, nerviosos, que els cridem, si els veiessis.
Molt de gust, Què És més molt diu? guai. És que la imatge... Sí, no, només si els veiessis emociona, pum, toma. Exacte. Sota de la manta hi ha joguines i un detall pels grans. Sento algú que crida tothom a taula, és hora de dinar, si ens veiessis. I si veiessis la petita com s'enfila a la cadira i recita un vers d'un estel que creu al cel, i el tiet, que entre cava i cava, canta la Nadala que tu sempre cantaves. I fa això de pastors, aneu a Betlem i busqueu l'estable on plora un nen que té fred. Porteu roba i alguns troncs i cuideu la mare i el petit nadó. En Pau el No sé si vam guanyar algú, però... No, guardeu el dia aquest pel sopar de Nadal de l'any que ve, tio. Jo, Joan, això... Sí, com el meu objectiu és fer molts brindis, no sé a quin número em posa, però crec que vaig fer. Brindis, però què? Amb vi encara o...? Ai, hòstia, jo ara... Perquè després tenen sopes o no? Fem amb moscatell, va. Moscatell? Sí, ja que han arribat els postres. Sabeu la cançó dels Esclops d'en Pau? No? És brindes, llavors el moscatell pica a la taula, Ui, un altre. els Esclops d'en Pau... I com segueix? Els Esclops d'en Pau fan dansa Sant Joan, Sant Pere, l'Iva... No sabeu aquesta? No. I vas passant els gots. Clar, i així veurà també... I el que et queda, a la viru, i aquest és el que... Clar, Hòstia. Però no s'ha sabia fet... quin és el No, resultat. fem... Està buscant excuses perquè intercanviem tot el rato. Exacte. Bueno, era un brindis, era un brindis molt bonic. Però existeix Per a part vosaltres, per Nadal, Això per Nadal... i pels vostres amors i família. Oh. Això, els Visca. millors desitjos. Ens falta... Ah, culleretes, anava a dir. Que bo. La- Ai. Judit. Atenció que s'acosta l'objectiu. Està interpretant una etapa. No, que Atenció, increïble. És servir... Ja ho entenc! És servir tots els coberts del sopar, eh? No, perquè ho ha fet abans. Això... Però no sabia això. No ho sabia encara. És la seva mania. No, és que com que he posat els coberts abans, ara he pensat, doncs ho faig del tot. Està perfecte. I les culleretes van aquí. Què deu ser? Quedaré com una boja, però és No, que... sí, això. o sigui, Però tu ja l'has agafat és abans de que inquietant. s'avís. Perdona, Judit, Hombre. no t'ho volia fer. Judit, allà no tenen No m'ho crec. A més, o sigui... La punteta. Paio, tu. O sigui, has menjat el caneló de la Judit i ara la punteta. Déu-n'hi-do. Quina M'agrada dada. molt la cançó. Molt. Després d'aquesta, ja l'he dit abans a la meva cançó preferida és la de l'Oli Borges. Vale. No, que la trobo un hit. Però és que és un hit de veritat. Crec que no sé és un si... hit. Perquè la veu fes junts tu i el San José, no? No. Ah, Vam arribar i ja estava feta. sí, home. Sí, però llavors la vam Necessitem de productor nosaltres, el que la... No cantaré la cançó perquè, a més, crec que no me la sé. No. O sigui, la vaig gravar amb Jo la sí, lletra. jo sí. Però la tornada què Tothom fa? no la sap. Borges. Això sí, cada gota és la vida, Quan els digues xarango que l'he sentit en directe... cada gota és un plaer, l'alegria a la cuina, que bo que és. A més, un moment. Olé. Vam haver de dir- Ole. Com esteu d'objectius? Bueno, jo Fa encara... hores que el tinc complet. Ala, en sèrio? Fa hores no, perquè no portem hores sopant, però... L'objectiu era vacilar. Estic molt relaxat amb aquest tema. Estàs molt relaxat amb aquest tema? L'Axi m'entén bastant desconcertat. Sí, a mi també. No plantejo perquè com a no el pillo, objectiu no el pillo. complir el meu objectiu. El meu objectiu és estar bé, que estiguem aquí tots contents, aquí relaxats. És aquest, no és el teu objectiu. Jo el corono com a... Amfitrió. Sí, anfitrió de sopar. És el meu més preuat objectiu. Dir això, no? Si a banda
aconsegueixo aquest, ja, bueno, Però ben penses feliç. tonto? L'aconseguirà, perquè quan sembli que ens relaxem... Què fas? No sé, he pensat, com és que no ens hem llegit els objectius? Perquè, no sé, l'amic invisible, jo sempre sabia el de tota la classe al final, abans que arribés, perquè te'l diu un, te'l diu l'altre, saps el que tens tu, Sí. vas com investigant, hi ha aquell que no sap què regalar i t'ho demana, diu, és que m'ha tocat aquell, el que t'ho diu perquè toca el que odia, no? A la classe se sabia tot. Jo a la meva família també sé sempre qui té tothom. Sempre. No sé com, però m'agrada també jugar a això, a descobrir... És que la gràcia és aquesta. Però, Al moment que la gent obre el paper, mirar les cares, qui mira... Sempre han de l'amic invisible? Sí. Però no jugueu a que quan obres el regal has de descobrir qui és? No. Hi ha molts amics invisibles. Jo vaig fer aquest un temps, després també vam fer aquest. Era molt maco aquest, també. I l'últim que fem a casa meva és un que, com que mai És que et dona sabem... el regal qui te l'ha fet. No, quan serem, ni podem quedar abans perquè no ens veiem mai, és tu has de comprar un regal per a algú. Ai, el maco que Fem és moltes pensar un coses regal sense per algú. saber-les. Sí, és que a mi m'agrada això. Però el penses per qualsevol persona de les que hi ha, Però hi ha que ja jocs. saps Això és molt que difícil. Hi ha el t'importa. joc, Judit. No és El difícil. joc d'anar robant és divertit. O sigui, sí Bueno, que... això sí. No, però sí a que... la Sí, família... a mi la plantejar cosa aquesta de més- buscar més un bonic, regal general... La dedicatòria m'agrada. també és Clar. més personalitzada. Sí, Però guai sí, és a la buscar teva per família... personalitzar. En família sí, però amb amics és que és Clar. diferent. Amb col·legues és el joc del Cabroncet, eh? Sí. La família sí que Hòstia, a mi em va vas... passar una cosa, ara us explico una bona. Bueno, teníem un peix que era el granine, i era un peix meu, que era el típic peix taronja, que vivia al nostre pis d'estudiants. I aquest peix era, no sé, o sigui, jo crec que el vam fer molt fort de defenses, perquè el que fèiem sopar la gent li tirava cubates, els amics li tiraven monedes com a les fonts aquestes que tenen, que porten sorts, i sempre mil coses. Que bo. I el tio anava sobrevivint. Vam marxar a... no sé, hi va haver un estiu que vam estar tots com 3 setmanes fora, que jo de cop vaig pensar, el granini, tio. O sigui, el vam deixar allà, que no me'n sento gens orgullós, però tornaves i estava bé. O sigui, el tio estava bé sempre i el vam tenir com 4 o 5 anys. I un any, el meu company de pis, el Miquel, tenia una banda de percussió, es deia la banda Se'n Van, i feien un amic invisible que havies de regalar, era o un pongo o algo de casa teva que et sobrés i no servís per res. I vaig tornar al pis d'unes vacances de Nadal i vaig veure la nevera, la banyera, la peixera buida, No! i vaig pensar, el granini, clar, hem marxat tots de Nadal i l'ha palmat. I arriba el Miquel, has vist que no hi ha el granini? I jo, sí, tio, i el vas treure tu o alguna cosa? No, molt bo. És que amb la banda havíem de fer un regal a l'amic invisible així de putejar d'algú que no servís per res, i estava aquí sentat al menjador pensant, què tenim a casa que no serveixi per res? I el tio va regalar el meu peix, que me l'havia regalat la meva nòvia de la universitat. Sí, el va regalar molt fort. I ara no sabem on està. No, sí, va estar molt temps al pis del Ferran, d'un de la seva banda, i va viure com 2 anys més encara, o sigui, molt fort. Sí, tio, i el van regalar per un amic invisible. Fem un sant Hilari. Jo crec aigua. Com el meu objectiu està en què fem uns brindis, vaig a buscar cava. Vinga, una copeta de cava, per rematar això. Ara sí ho tanquem. Sí. Tanquem l'àpat, que no l'ha Vaig bé. Vaig a buscar-lo, Em sembla molt bé. Perquè on es va ara de festa? Aquí, ara Aquí, no? puja la persiana, tothom entra i tu punxes. Exacte, anava a dir, tu punxes, no? I la gent es penja de la brana. T'ho juro que la Ja, gent és que gent va- penjada. Va ser molt guai. Però ara ets DJ també, o sigui, punxes... O sigui, el que vaig pensar és que necessitava tenir un vincle amb la nit professional, que aquest any en 8 no fos només la perdició. I després vaig pensar... Em surt d'aquí, no? Sí. No, surt de que sempre m'havia fet gràcia i un col·lega que punxa em va ensenyar 4 coses i ja vas veure. Jo ja sé, punxo, fico cançons, però és guai, m'ho passo superbé. I vaig fer, i he fet bolos molt grans, i vaig obrir les barraques de Sabadell, que tenien més penya que un concert, i vaig flipar. I vas allà, tens el teu cubata, saps? Sí. Zero problemes, estàs allà amb la gent, tothom està content... És molt fàcil, i és molt guai. Va ser molt divertit. Visca! Una Però cosa, va ser guai. podem cantar el Sant Denis? Abans d'acabar amb el cava. Em sembla poètic. S'està Em acabant. sembla preciós el nom. Amb el cava cantem Mira, jo només també. tinc un vídeo cantant Sí. a la meva vida, que quan encara no m'havia canviat la veu i afinava, Què dius? que no sé, sí. No sé el Sant Un Denis. dia te l'he ensenyat, que és el Sant Denis. Oh, És que a més jo em sé una veueta, és el que ho fem. vinga, va. Vinga, va. Vale. Jo faig el greu.
Jo faré el que pugui. I així, però així com amb les copes Tu així. te la saps en català? Sí, clar. Ella està intentant... No, L'objectiu que és sí, que cantem les el Nadales Sant en Nit. català no. És convertir això en un anunci de freixenet o alguna cosa. Però no les cantes, o sigui, a casa no Ah, les no les cantes cantes a casa. No són pletes Però lleis. sí, clar. Perfecte, que no s'escalfi. Podem cantar, tipus, o sigui, drets i punt de brindar. Sí, tot i així, Estic molt intrigat a on empeny la just a punt de brindar, acabarem amb un Jo Mai Mai. Aprofiteu que és la recta final. Tots els desitjos, tots els objectius. Però és tonto, eh? I s'ha de veure Sant Hilari, el Jo Mai Mai. Jo soc l'únic no cantant, eh? Jo també, jo també. No. Exerceixo, però no ho Ens sé. han sortit Però, no, o sigui, permeteu-me la desafinació perquè la cagaré segur. Us acaba de dir que ja afinava el Santa Nit quan no havia canviat la veu? No Ja, heu ja, sentit o no? has vingut per El posar Santa Nit que ja l'afinava. Afinava. No, però Posa un ritme al moment. concert. Les Nadales i la cançó de moltes felicitats. Com a moltes felicitats, no, és molt difícil perquè És les afini. impossible. S'ha de desafinar. Comences tu? Vinga. Vinga, va. Aquí, eh? Veiem, el to ens ha donat la copa. És la que canta. Quasi. Santa nit, plàcida nit, els pastors han sentit l'al·leluia dels àngels cantant, que del món han estat escampant. El Messies és nat, el Messies és nat. M'acabo de donar que no me la sabia. T'ho juro. Veu, veu! El 25 de desembre, pum, pum, pum. Hòstia. És que no va ser en alemany, del 25 de desembre. Sí o no? Amb molta gràcia. Com es Per què? vas, plan i fundes, vas. Sí, ens la va enviar un amic l'altre dia per nota de veu. I dic, en sèrio, canten això? Bueno, val. La pregunta és de què voleu fer el Sant Hilari? Del vi, d'això o d'això? Moscatell, per favor. Home, el mosqueter és més fàcil. Sí. Hilari, parla bé. Per mi. No, jo faig això que he de conduir. Vale, va. Judit, Tu vols pots que fer això. t'ajudi? Tu pots fer això. Amb Amb el Sant Hilari. Que d'això També n'hi ha He d'això. passat totes les copes, T'ajudo, no? no, el mosquetell t'ajuda. Tu el faràs amb el cava, el Sant Hilari. Sí. Jo faré... És que ja no li queda. És el fàcil. Amb el Quan moscatell. em tornes, el Ho meu dic o per el teu? tu, No eh? li Torna queda l'Àxel, tu no mosquetell. te'l veus, sí que te'l veuràs, Judit. No. Posa una mica l'Àxel i te'l remates. Sí. Vull dir que dona mala sort, a Galícia. Hi ha una dona de pell arrugada, gallega. La mateixa la ceràmica, deia. Les percebes. Vale. Vale, no Però- res, per la vida i perquè ens porti sort a tots Vinga. i perquè el que no s'acabi el Sant Hilari és tot tu. Un segon. Perquè hi ha una altra tradició. No, i tampoc té res a veure amb el meu objectiu, t'ho prometo. Però sí que té molt a veure amb el grup del qual formo part, que és el Sidoní, i per tant aprofito per enviar un petó molt fort a Jesús i al Marc. Hi ha una tradició essencial quan brindem, que és sempre brindar-nos als ulls. La consciència, vinga. Molt bé. Això? No us heu mirat. Bon Nadal. Sí, per un bon millor, Bon Nadal. Bon I Nadal. per un bon millor. Vinga. Ei! Per un bon millor. Què vol dir? Judit. Era el teu objectiu, no brindar amb mi al final, no? Era això, tot era per això. Bon Nadal. Això deia la dona gallega. Això porta sort, eh? Deia que no romp el vidre. Espero que m'encanta brindar. És tot un plaer conèixer-vos més i Espais de dalt. Ha sigut un... Espero que sigueu molt feliços, que us passi tot molt bé, per vosaltres i per l'espectador. Vale? Perquè sí. Família, que tinc el cava. Doncs quin era el teu objectiu i si l'has complert o no? Doncs el meu objectiu, i potser ja ho sabeu, era aconseguir que la Judit em donés una cullerada de cadascun dels seus plats. El meu objectiu era que tots cantéssim una Nadala i l'he complert perquè, bueno, el Joan m'ha ajudat una mica, tot i que crec que no sabia quin era el meu objectiu. Però sabia que m'havia de
confessar que ho havien d'acceptar i m'havien d'ajudar a complir el meu objectiu, que crec, sincerament, que era el més difícil. El meu paper posava a agafar un tall del plat del costat. El meu objectiu que m'han donat pel sopar era que l'Àxel bevés alguna cosa sant Hilari. El més important i destacable és que hem estat 5 persones, músics, artistes, I l'he aconseguit. Ha estat molt fàcil, la veritat, pensava que seria més difícil. que entre els quals hi ha vincles, però a vegades molt llunyans. L'espectador s'ha sabat una mica amb mi. I al final ho he aconseguit, molt descaradament, però ha colat al final. Fer estrènyer aquests vincles i conèixer-nos més. I hem cantat el Santa Nit i ha sigut supermaco, la veritat. Espero que es repeteixi algun dia.